a mi no m'agrada, però de totes les maneres també hi ha que entendre les persones ixes que estan passant molt mal, que resulta que a lo millor li queden a lo millor 60.000 euros o 40.000 de pagar un piso que es tiren un bac al carrer, i que a totes les persones que han estat en entitats financeres que han fet aquest engany, entre altres coses, que no passa res, que estiguen al carrer. Jo penso que hi ha que escoltar al poble. Rosa, Joan, Concha, Juanjo, què penseu vosaltres dels escratxes? A veure, jo estic a favor dels escratxes, és que no estem parlant, si me diguereu, tu estàs a favor d'anar i apallissar al diputat del PP? Doncs no, evidentment no estem d'acord, però de lo que estem parlant, de l'escratxe el que és anar i informar al diputat que té que prendre una decisió de què pensa la ciutadania al voltant de la decisió que ha de prendre. I això jo crec que se té que veure d'una manera normal en un estat democràtic. O sigui, perquè el contacte entre el polític i la societat civil o en aquells grups d'afectats d'una determinada problemàtica, jo crec que és positiu. Joan. A veure, jo també... Jo estic a favor, jo diria exactament, jo no estic en contra. A mi me sembla un mecanisme normal quan en una societat la gent del carrer no pot connectar. O sigui, això ho he sentit comentar moltes vegades a la gent que fa escratxes, no té la possibilitat de trobar un lloc per a parlar amb aquestes persones que després van a tindre en el seu poder la capacitat de votar sí o no a una iniciativa que ha entrat amb 1.000.000 i no sé quants mils vots. Me sembla una qüestió normal. Des de luego, em sembla deleznable que s'identifique escratxe amb nazisme, perquè d'alguna manera s'eufemitza la paraula nazisme, en primer lloc, i en segon lloc, no té res a veure una cosa amb una altra. I en tercer lloc, jo vull recordar una cosa, un escratxe que se feia habitualment, s'ha fet en esta ciutat, que és l'home del frac, quan anava a cobrar. Això és un escratxe totalment permès, que ningú deia res i no ens afadàvem ningú, perquè consideràvem normal que aquesta persona que no pagava una factura se la posara en evidència davant dels seus veïns, de la seva família, etc. Doncs mira, una persona que és un càrrec públic que té la responsabilitat de votar o no, jo crec que és perfectament normal que els seus veïns sàpiguen que hi ha persones que li estan demanant una cosa, que volen explicar-li una cosa. A mi em va agradar molt ahir, per exemple, un diputat del Partit Popular de Navarra que concretament va fer un plantejament que va tindre una relació primer de temor i després va estar parlant amb ells en una cerveseria, a la persona que li estaven explicant, i ho estava explicant concretament en una televisió i em va semblar perfectament raonable. Jo crec que és un mecanisme que indica, insisteix en el primer, la manca de relació entre els polítics i la gent del carrer. Concha. Jo no m'agradaria que es feren, a veure si m'enteneu. Quan dic no m'agradaria que es feren és perquè efectivament les coses anirien bé. Però considere que és una manifestació que els ciutadans tenen tot el dret del món a fer-la. No estem parlant de cap manifestació violenta que vagin cara a un polític violentament, sinó tot el contrari, és informar i, entre altres coses, els ciutadans, els veïns, el que estan són molt cremats amb tot el que està passant. Aleshores, algú necessiten que els escolten. Ells simplement volen que els escolten. Evidentment, jo també vaig veure ahir i així n'hi ha de tot. N'hi ha gent que li fan l'escratxe i ix corrent, n'hi ha que li fan l'escratxe i es posa a parlar en els veïns que estan fent-lo, com jo ho vaig veure també ahir, i això hauria de ser el normal. El normal fent-se. Ara, torne a dir, també allò normal seria no arribar a la situació que hem arribat, i això seria símptoma de que efectivament aquestes persones que no estan d'acord en les decisions que estan prenint-se, s'evitaríem el moviment de l'escratxe, que, torne a dir, és un moviment que considere perfectament democràtic i perfectament els veïns o els ciutadans amb tot el dret de poder-se manifestar tranquil·lament conforme estan fent-ho. Perquè estan demostrant-ho, vull dir que ells no estan amenaçant a ningú, sinó simplement van i es manifesten. Jo no estic d'acord. No estic d'acord amb el que ha dit per una qüestió. Jo, com a alcalde, ho he viscut alguna vegada, quan a mi no m'ho fan en els escratxes, no m'ho han fet, però m'han fet pintats.
m'han fet pintar, m'han intentat... No, ja, però bueno, és dir, és que, per exemple, un diputat nacional nostre i conegut per tots, Esteban, le planearen, i els meus veïns, jo vi que en una finca no tenen per què aguantar les situacions, i perquè jo crec que el meu domicili personal és el meu domicili, on viuen els meus fills, on viuen la meva dona i on viuen els meus veïns. Jo crec que ahí fallem en una qüestió i és el tema de comunicació. A lo millor els diputats nacionals tenen que dedicar molt més temps a estar en contacte amb el ciutadà i en aquest cas per la subscripció per a una NIXIT, és dir, jo crec que en això han fallat, però crec que la inviolabilitat del domicili és importantíssim, és dir, jo sempre ho he dit als veïns, a mi, quan un cas d'urgència me queda policia, me queda consegó, però el meu domicili és el meu domicili. I jo vull que se respete, que el meu domicili és el meu domicili i que els meus fills no estan en política. I jo crec que no està justificat aquest tema, és dir, no podem aplegar al final perquè te dediques a aquesta honorable professió que se suposa, o a aquesta vocació que tenim, dedicar-te a la política, a que vagin i els teus fills tinguin que pagar el cost de que unes persones quan isquen és un fill tinguin que xillar-te o dir-te o insultar-te. Jo no dic que les persones tinguin insultat, però jo recorde el que li passa a Esteban, en el seu domicili i com la plenaren. Les fotografies del mitjà Llevant, per exemple, veien com s'havia quedat al pati. Els veïns no tenen per què pagar això. Jo no tinc culpa que el meu veïn, ni jo ni el meu veïn sobretot, tenen culpa de tindre que aguantar aquesta situació. És cert que aquestes persones estan desesperades. N'hi ha que buscar la canalització, com ho ha dit Joan, i ho ha vist també en el mitjà de comunicació, el nostre diputat de Navarra, que s'ha sentat a parlar. A lo millor la qüestió és poder parlar. Ara, jo també he vist que a vegades en aquestes qüestions se fica gent violenta i a vegades també les coses van per un camí que no tenen que anar. Jo, per tant, jo recorde la frase de Felipe González. Els fills no tenen per què aguantar el que siga el pare, i jo crec que això és fonamental. Jo, per almenys, defenso que el meu domicili és el meu domicili, jo estic a les hores que tinc que estar, a lo millor als diputats les falta això, és dir, poder estar en un grup parlamentari obert a que el ciutadà pugui parlar en ell, o en una oficina parlamentària, com en un temps n'hi hagué en molts partits, que puguen anar a parlar en ell, com ho passa als alcaldes o com ho passa al regidor que anen caminant als ajuntaments i te poden parar. És que anava a preguntar-vos, clar, en aquesta taula no és el cas, perquè clar, estem parlant de càrrecs locals que sí que teniu un contacte superdirecte amb els veïns. Però, clar, en el Congrés dels Diputats, o sigui, és que moltes vegades els diputats estan blindats absolutament. No tenen cap tipus de contacte. Per accedir a ells costa moltíssim. Això n'hi ha que canviar-ho, segurament, i haurà que buscar alguna solució. Es que a mí me parece que no se está dando una buena definición de lo que es un scratch, que yo tampoco al menos el compararía con el cobrador del frac. El scratch es, mantens, que tú te vas a la porta del polític, mantens, i intentes dialogar en ell. Tot el que s'hi cada allí, perquè dius tu lo de les pintades, pues això ja estaria extralimitant els escratxes o l'escarnio públic també. O sigui, el que se trata és de dialogar. A casa de González Pons, anar i se tocar el timbre 2 vegades i punt. I ja està, i no està més. Si és el llevant vol dir que no eren certes, que estava tot empapelat, tot el pati? Jo vaig estar en la roda de premsa que va fer precisament la plataforma d'afectats per les hipoteques queixant-se de que l'actitud havia sigut molt tranquil·la, que ells havien tocat 2 vegades al timbre, que ahir no havia hagut ningú, i que ells se n'havien anat, i que per a res havia sigut... I tots els papers que estaven en la fatxada i en el pati, que pegar cartells, mantens, o sigui, se pot fer. No tenen per què aguantar això. Ja, però a veure, si tu vius en una finca on se puguen pegar cartells, se podran pegar cartells, dic jo. No, home, doncs això depèn d'on visque. Potser la teua és molt selecta i no se poden penjar cartells al costat, però n'hi ha parets on se poden penjar cartells. Tu vius una finca més selecta que jo, no digues això. La qüestió és que, a veure, l'escratxe, el que se nota, el que se diga, o no, impossible. Sí, no impossible, no impossible. Bueno, la qüestió és que, a veure, el que se trata és d'informar al polític, m'entens? I jo crec que això, m'entens, no violenta res. I és que, a veure, i per banda del Partit Popular, és que s'intenta fer-ho com un acte delictiu. M'entens? O sigui, sí, perquè n'hi ha del teu partit, m'entens? Que és que, vamos, que volem fer-ho pràcticament delicte, que si se va sancionar, que si a 300 metres, quan sols és una explicació del polític. I dius tu, m'entens? La inviolabilitat del domicili. A veure, la inviolabilitat del domicili és quan entren dins de la porta de ta casa, m'entens? Que no és el cas. Jo porto tot el meu fills al col·latge. Jo tinc que aguantar que una persona, si volen parlar amb mi, busquem el cosa de raonar. Però per què tinc jo que ser els meus fills
que vagin perseguint-me en un cartelet o en un papelet. Si el que volen és parlar I amb si tu. no vull parlar perquè en aquest moment estigui exercint de En pare, el teu poble, o la meva dona, o en ma mare, en el teu poble, quan tu vas per ahí, no te para la gent per a parlar? Sí, però quan vaig és al meu fill me exactament igual. respecten. Quan vaig De al meu totes fill me maneres, respecten. a veure, els escats estan jo bé. crec que sí que objectiva. En primer lloc, jo no he vist fins ara cap cas de violència. I si no, estic segur que haguera aparegut en tots els mitjans urbi et orbe. Vull dir que si hi ha hagut algun cas que se senyale, perquè que jo sàpiga no hi ha hagut cap cas. No s'ha passat de posar papers amb celo en les parets, que crec que és un tema molt senzill. El segon, jo vull recordar que ahir un jutge en un acte en València va dir els escratxes, si s'han de mirar judicialment, els mirarem d'un en un, en el sentit de que l'escratxe com a tal, estava dient, no és un acte que es tinga que perseguir judicialment. I la tercera, a mi me fa l'efecte que és evident que el Partit Popular està intentant criminalitzar aquests actes, que jo crec que no se poden... I si ho ha dit Segurament Felipe perquè González... l'esquerra no ho sofrís tant com ho sofrim nosaltres, segurament. Home, perdona. O sigui, recordeu quan la guerra d'Iraq hi ha assassinos en les portes de les sedes del Partit Popular? Perdona. L'esquerra... A mi me criden un assassino a la meva cara. L'esquerra hem patit coses pitjors per part de la dreta. Te recorde la transició en València quan ficaren bombes... Quan ficaren bombes, concretament, a Joan Fuster i a una sèrie de persones. I quan pegaven a Ricard Pérez Casado, al tinent d'alcalde de València, per els temes de la senyera. Jo vull recordar-ho. Això no eren escratxes, això era violència pura i nítida. O sigui que ho hem patit l'esquerra i ho hem patit durament, perquè jo ho vaig veure, jo no estava en un càrrec polític, vull dir que sí que s'ha viscut. Però no es pot ser la gent del Partit Popular que hem fet això. Però que no és això. És que no és això. O sigui, un escratxe no es pot criminalitzar, no se pot identificar, no té cap sentit identificar-ho amb el nazisme com ho han fet els dirigents del Partit Popular, perquè no és això. Jo no me vaig a dir, me sembla molt bé, però jo crec que és un acte de protesta, és un acte d'intentar explicar, és un acte de rebel·lia en la societat, com uns altres, que s'han de contenir. Jo crec que ho estan fent. Efectivament. Ho estan fent i la inviolabilitat d'una manera clara. I que no passen de la porta. Que són gent que se li està tirant de casa. És que al final el resum és el mateix, vull dir que així tots estem d'acord que no es deurien de fer, si no es fan és perquè la situació la tindríem millor, no se deu de criminalitzar, així no estem parlant de la violació, que siguin violents. És totalment diferent lo de la violació i l'escratxe. I torno a dir que l'escratxe és una manifestació més d'uns ciutadans, però pacíficament, que volen conversar amb el diputat de torn. I jo crec que estan donant-li un bombo tan gran a lo del tema de l'escratxe, siga per part de la dreta, siga per part... I jo crec que no devíem, perquè és, torna a dir, una manifestació més. Igual, la gent té tot el dret del món d'eixir, d'anar a la porta de qualsevol diputat i parlar en ell. És almenys l'opinió que jo penso. I què fem? Com garantim? Quins mecanismes podem establir perquè hi hagi un major diàleg entre els diputats i la ciutadania d'esta manera que sembla que el que demanen puga... Hi ha un que no s'ha de fer. El que sembla que la setmana que ve que no hi haurà ple de les Corts Estatals perquè ja es volia rodejar el Parlament. Això no s'ha de fer. Això sí que no s'ha de fer. S'ha suspès el plenari. El que n'hi ha que tenir és una democràcia participativa, on hi ha espais, on els... A veure, el que és necessari és que els polítics representen a la societat civil i que les propostes dels polítics del poble vagin a les institucions, que és on han d'estar. Perquè al final, el que te vull dir, vostès se presentaren a les eleccions, és un programa electoral que han incomplit des del primer dia. I dic jo que la gent que se sent molt enganyada tindrà dret a dir alguna cosa. Si n'hi hagueren espais de participació ciutadana on la participació democràtica no se limitara a soles a ficar un vot cada 4 anys per a que el polític al cas vota faci el que li doni la gana, evidentment, aquestes coses no passarien. I jo crec que tenim que tendir això. Últim torn d'aquest tema i ja passem a... A mi em fa gràcia que Rosa sempre reinventa la democràcia. Reinventa no, a veure, lo de la participació ciutadana... Però si vosaltres no ho feu mai això, però dime tu, un partit com Esquerra Unida, que haya governat, inclús ajuntaments que ja ho ha fet,
no ha fet en la vida. Perdona, Parlem d'alcaldes d'Esquerra Unida. Lo de la participació ciutadana ho hem fet i els pressupostos participatius ho hem fet. Mira, Elda, Petrer, quan nosaltres governàvem Petrer, no és cert, Rosa. Marina Leda. Però bueno, jo el que vull dir, perdoneu-me, jo el que vull dir que jo no estic a favor d'això. Ara, que n'hi ha que buscar mecanismes perquè els diputats, sobretot els diputats de Madrid, que millor estan més junts i potser... Sí, jo estic d'acord que els grups parlamentaris tenen que ficar-se de que tenen que arribar. Jo crec que n'hi havia un temps que n'hi havia unes oficines parlamentàries que en els partits on podien parlar i jo crec que això és importantíssim que se torne a fer i que tenen que parlar en el polític i tal, però sempre des de la llibertat de poder raonar i sempre de la llibertat individual que tinguin les persones. I luego me pareix a mi que, per exemple, Esquerra Unida no pot dir eleccions en democràcia participativa perquè jo puc dir de puestos on han governat donde ha degut tot el contrari. I puc donar exemples. Per tant, jo crec que no és així. Jo crec que se deuen de buscar, com estava dient Juanjo, tots els mecanismes que pertoca. Els escratxes en les localitats sempre serà més complicat, entre altres coses. Per què? Doncs perquè els alcaldes tenim línia directa, tenim un contacte directe en els ciutadans, aleshores el que se deu de buscar és, a nivell d'autonomies, que evidentment crear espais que tinguen connexió tant els diputats com els ciutadans. Que no sigui, com estava dient abans Rosa, que el ciutadà arribi cada 4 anys i tinga que votar i ja saps... No. Que n'hi ha que hi, efectivament, un feeling, una unió entre diputats. Torne a dir que, cosa que en els pobles, vos ho dic per l'experiència, i així també sou alcaldes, és totalment diferent. És totalment diferent. No, i jo crec que, a més, s'han de fer més coses. Per suposat, també això ho estendria als municipis grans, que hi ha la possibilitat de relació es complica molt, però jo crec que hi ha altres elements de participació que s'ha de plantejar, per exemple, el dret a determinats referèndums, i no estem inventant res. Itàlia, fa molt poc, va fer un referèndum si volia introduir l'energia nuclear i van dir no. Doncs mira, hi ha determinades coses que es podrien plantejar al referèndum en aquest país, però aquesta possibilitat no la tenim. O sigui, que mecanismes d'aquest tipus estan en Itàlia, estan en Suïssa, estan en els estats dels Estats Units, teòricament, però no estan desenvolupats. Però no estan desenvolupats, no s'han utilitzat mai. La possibilitat dels pressupostos participatius que en alguns municipis s'han fet, o sigui, això és una cosa que s'ha de plantejar. Jo no vull acabar sense dir, en València, després de 10 anys, crec que és, ja tenim Consell de la Ciutat, Consell Social de la Ciutat, perquè veieu el nivell de participació. Passem a parlar de la situació dels nostres ajuntaments, la situació econòmica. Juanjo. Molt bé. I la situació. L'última vegada que farem un debat d'alcaldes que estigui molt interessant vam parlar de 2 qüestions, que també parlarem vosaltres. Un és, els municipis amb superàvit reclamen poder utilitzar els diners del superàvit en generar ocupació i no en continuar pagant el deute. I després, què fem amb el deute? Com teniu els municipis, els projectes que espereu? Perquè també s'ha parlat d'aquesta famosa cimera de Fabra amb els alcaldes, però la taula de l'altre dia ja va quedar prou clar i van dir no volem cimera, volem que ens paguen. Bueno, jo crec que ahir en la Federació Valenciana estem fent una pressió important per banda de tots els grups i jo crec que la Generalitat té que ficar una data per a poder pagar tot el que deu als ajuntaments i sentar-se i començar. Vull dir, jo me sent alcalde del Partit Popular, però me sent alcalde de la meva ciutat. I jo tinc una obligació als meus ciutadans i jo estic patint concretament en el Centre Especial d'Empleo, que tu saps saber que ho estem patint a muntó. Sí, perquè vosaltres heu avançat diners, no? Molts diners. I jo no puc entendre en aquests moments com, per exemple, no se m'ha pagat tot el de l'any passat del Centre Especial d'Empleo. L'ha tingut que avançar a l'Ajuntament, però no han tingut que fer un ERE xicotet, però tenint aún persones que estan treballant i l'Ajuntament està ficant tots els mesos diners per a poder possibilitar que aquestes persones o discapacitats puguen treballar. Jo crec que ahir tenim que fer. I per això, unit a la pregunta que has dit, no és normal, jo, per exemple, l'empresa pública, i ho dic públicament, ja se me poden demandar per això, però jo no he pagat, no pagues bancs. O sigui, el deute que té l'empresa pública en els bancs no vaig a pagar-ho mentre les nòmines
perillen, perquè jo primer tinc que pagar els treballadors i després tornar els diners al banc. Jo sé que algun banc no les senta bé, però bueno, jo li dic que poden expropiar tot el polígon industrial, tots els terrenos que té l'empresa i tal. Primera qüestió. Segona qüestió, jo crec que n'hi ha que ficar una data perquè la Generalitat es comenci a pagar i n'hi ha que demanar al govern central, en aquest sentit, que en totes les ajudes que dona a les autonomies, perquè això no és un problema en la Comunitat Valenciana, és un problema que jo quan he estat en la Federació Espanyola està en moltes comunitats, no? I tenen que ficar, no sols pagar primer als bancs i pagar els interessos, sinó pagar als ajuntaments que ens donen els diners i tal, perquè jo crec que si d'aixòs diners, en aquest ordre de prioritats que se fa, tenen que ficar primer als ajuntaments. Això és necessari i, a més, necessari urgentment per a nosaltres. Jo crec que des d'aquesta forma els ajuntaments començarem a veure un panorama molt distint del que estem mirant. Jo crec que en el compromís del president de la Generalitat, però n'hi ha que transformar-lo ja en una realitat que és important. Sí, els alcaldes estan començant ja a perdre moltíssim la paciència. Exactament. Jo crec que ja hi ha coses que no, a mi, per exemple, el meu ajuntament estem parlant de quasi al voltant de 2 milions d'euros i de l'empresa pública, que és a banda dels 2 milions d'euros, estem parlant de tot l'any passat, quasi 300 i pico mil euros, i quan afecta persones i per tant nòmines de persones, en això sí que no podem jugar. En el meu poble 2 milions i mig deu la Generalitat, evidentment és que això ho fa un ajuntament. Per tant, o sigui, nosaltres, per exemple, en Catarroja sí que hi ha hagut un superàvit, el que dic jo, un superàvit fictici, en primera, perquè els diners de la conselleria no estan, perquè al mateix temps tu tens un deute de més de 1,5 milions, mantens de deute als proveïdors. I per tant, al final, el superàvit tampoc és real, perquè tu tens un deute de la conselleria i perquè, a més, has tingut que apretar tant, pujant impostos, reduint serveis, mantens que al final no te ve a compte. Respecte al tema de quan hi ha superat i se deu de contratar, és que nosaltres no hem estat d'acord en les limitacions que el Partit Popular ha ficat de la contratació, perquè el que ha hagut, claríssimament, per banda del Partit Popular, ha sigut beneficiar els bancs i que se prioritzi la deuta dels bancs per damunt de les demés, i nosaltres no estem d'acord en això. Per tant, no hem estat d'acord en el pla d'ajust, no hem estat d'acord en totes les mesures que s'han fet de contratació, ni hem estat d'acord tampoc en la supressió de les pagues extres, que molts ajuntaments també el superàvit que tenen és perquè, clar, no sé si pagar la paga extra als treballadors, m'entens? Però bueno, així sense pagar, doncs també. I nosaltres, evidentment, estem d'acord en que se contrate. N'hi ha que superàvit o no n'hi ha que superàvit. Per exemple, en Catarroja ha sigut una vergonya, perquè en Catarroja resulta que, clar, com damunt la senyora alcaldessa tenia allí tots contratats en fraude de llei, m'entens? Doncs ara què passa? Que han arribat vostès i han dit no se pot contratar. I saps el que ha passat en aquests llocs? Que han sigut 40 i pico, que s'han anat a dur-los per empreses privades. Per tant, se gasten més diners, hem tirat els treballadors al carrer, donem un benefici a l'empresa privada. I tot això perquè vostès han dit que és que no se pot contratar. Joan i Conxa. A veure, jo, València té un deute d'aproximadament 1.000 milions d'euros, és crec que el segon ajuntament més endeutat d'Espanya, després del de Madrid. És una ciutat que està aturada, perquè en aquests moments hi ha un muntó de poliesportius, centres de majors, etc., que estan aturats. Podríem fer una llista de 10 o 12 centres. És una ciutat que li deu la Generalitat molts milions d'euros, que ho estem demanant de forma sistemàtica a tots els partits de l'oposició, i aquesta és la situació. O sigui, jo ahir sí que voldria dir una cosa de la Generalitat, i crec que se li ha de dir d'una manera clara. La Generalitat s'haurà de pensar, evidentment, en demanar un finançament millor, però s'haurà de pensar que aquelles finances, aquells impostos que depenen d'ells, el tema de successions, el tema de patrimoni, que podria activar-los i que no els ha activat, clar, els haurà de plantejar d'alguna manera, perquè ells s'han perdut molts centenars de milions d'euros que després fan falta per als ajuntaments, que fan falta per a la sanitat, etc. Tenim un problema general, efectivament, de crisi, però no s'està volent plantejar la situació fiscal de dir anem a buscar la situació, no als treballadors que tenen una càrrega fiscal alta, però sí les grans fortunes. Parlem del SICAF, parlem de totes aquestes coses. I mentre això no es plantegi, no tindrem una eixida. Jo vull recordar un exemple per acabar només. Roosevelt, en l'any 29, en la gran crisi, en el gran acord per eixir de la crisi, va arribar a ficar fins un 90% a les grans fortunes, en els impostos. I crec que és l'única manera d'eixir, o sigui, han de fer un esforç, i aquí no s'està fent absolutament res en aquest tema. I una última cosa que no vull deixar de dir. Quan parlem de deutes,
hem de diferenciar i haurem de començar a diferenciar entre deute legítim i deute il·legítim, almenys per a nosaltres, perquè no tot el deute que té la Generalitat per a nosaltres és legítim. Hi ha deutes, hi ha aspectes d'aquest deute al voltant de més de 2.000 milions d'euros que no són legítims. Concha. Jo crec que la Generalitat haurà de ser seriosa en els ajuntaments. Quan dic seriosa és que no ens valen als ajuntaments les promeses dient que anem a pagar. Els ajuntaments estem passant-ho mal i tu saps, Isabel, que jo soc d'un ajuntament, de l'Ajuntament de Picassent, que precisament durant 10 anys que estic governant, l'Ajuntament ha acabat en superàvit. El nostre esforç, evidentment, ens costa. La Generalitat li deu a l'Ajuntament de Picassent 1 milió d'euros, quantitat de retalls de programes que ens ha llevat, i clar, nosaltres tenim el contacte directe en els veïns. Aleshores, si a mi resulta que em lleva la subvenció per a un taller de discapacitats de persones que fan de jardineria de discapacitats, l'Ajuntament, evidentment, es troba en l'obligació de fer aquest taller, encara que la Generalitat no el subvenciona, perquè és l'única oportunitat que puguen tindre aquesta gent jove i aquestes persones de poder-lo fer. Si resulta que l'Ajuntament o la Generalitat retalla el CEAFI, retalla el salari jove, haurà de ser l'Ajuntament el que aquests serveis els doni. Si resulta que tu tens una escola taller o taller de formació que la Generalitat no t'ho paga, tu aquests 30 alumnes que tens en el taller, com tens una relació directa amb ells, és l'Ajuntament el que fa front i paga a aquests alumnes. Aleshores, tot això la Generalitat s'ho haurà de veure. S'ho haurà de veure perquè està posant als ajuntaments, sobretot com a culpables, en part gran, d'esta crisi tan gran que tenim, i els ajuntaments no som els culpables ni molt menys d'esta crisi que tenim. S'ho ha de veure, i s'ho ha de veure tot, perquè nosaltres, des dels ajuntaments, estem fent esforços front a la situació que n'hi ha en benestar social, per exemple, i en solidaritat. Avui per avui, per exemple, l'Ajuntament de Picassent dona a Càritas 24.000 euros. Càritas, que abans tenia un llistat d'Aixina, ara té un llistat Aixina de gran. La partida pressupostària per a benestar social l'hem duplicat. L'hem duplicat perquè, evidentment, cada vegada són més les persones que van a demanar-te una ajuda social. I, clar, quan tu veus en premsa com avui que resulta que des del govern central sí canvien els diners per al tema de la dependència i resulta que les persones dependents primer es moren que reben aquesta subvenció, doncs clama al cel. Clama al cel i jo crec que la Generalitat s'hauria de veure, evidentment, que els ajuntaments són els que estem gestionant, els que estem treballant i els que estem intentant, sobretot en el meu cas, no augmentant impostos ni taxes perquè la situació econòmica és mal, portant endavant els serveis que com a ciutadà té dret a tindre-los. Fins quan, penseu, fins quan podeu sostenir aquesta situació? En primer lloc, jo crec que la paraula del president, i crec que això se va solucionar i la mesura que se pot solucionar. Segon, a mi m'encantaria que el meu ajuntament estigui com el de València i que la ciutat de Montcà tingui els mateixos serveis que té l'Ajuntament. Claro, a mi la demagogia m'agrada, queda bonica, home, que tu digues això, Joan. València és una ciutat molt bonica, en moltes inversions, en molts servicis públics que estan funcionant. T'has preguntat una cosa? Me pregunte lo que vosaltres no voleu dir, però jo sí que dic. T'has preguntat una cosa, per què la ciutat de València perd habitants des de fa 20 anys i els pobles del costat en guanyen? Perquè tenen serveis millors que la ciutat de València. Això jo crec que no és així. Segona qüestió, és dir, jo crec que no és així. Les dades del cens estan ahí, Jo el que vull dir és cert que la Generalitat té que ficar una data clara per a pagar tots aquests diners. És cert que tenim que fer l'esforç, però també l'esquerra té una mateixa... No sé, a més, que no veuen altres comunitats. Totes autonomies tenen problema, incluïda l'autonomia Andalusia, Esquerra Unida, Partit Socialista, que le pregunten quan deuen els ajuntaments o que le pregunten al govern canari. És dir, és una situació que tenim que resoldre. El que no és de rigor és que siguem sempre els ajuntaments els pagadors del problema quan nosaltres no creiem. La sensació que dona és que com que els ajuntaments no se'ls veu. És que com si no se'ls vegera, no? És com d'estan ahí i els devem, però bueno, ja els anirem, no?, en general. Jo crec que tenim que reivindicar i és un paper que tenim
Jo crec que la culpa és nostra, perquè els nostres partits moltes vegades no es fan cas. No es fan cas de que el municipalisme és molt important en el desenvolupament dels partits i tenim que lluitar perquè la veu dels alcaldes se sentisca. Però això ha passat ara i ha passat moltes vegades governant el Partit Socialista, governant el Quants alcaldes han sigut consellers? Claro, per això vull dir que és una obligació... Ha sigut alcalde de Castelló. És una obligació que cada vegada més no s'entenguen i cada vegada més s'acaba el deute. Jo crec que se deu de pressionar, això és el paper que des de la Federació Valenciana estem fent, de que cada vegada més se pressione perquè tornen el deute i tal. A banda d'altres qüestions, quan la llei de dependència, que jo ho he sentit moltes vegades, quan n'hi ha per tots, n'hi ha per tots. Quan no n'hi ha per tots, n'hi ha que parlar amb molta serietat. Quan introduïren la llei de dependència, tu saps perfectament que no estava ben financiada per les comunitats autònomes i continueu endavant i no la vau financiar mai prou suficientment. I estem replegant el que en el seu moment se va fer quan no hi havia prou ingressos. I entonces això tenien que fer, buscar solucions per a que aquestes situacions no puguen donar-se i perquè ningú govern pugui fer això. Última intervenció, Rosa. Molt ràpidament, A veure, mire, yo lo que 30 segons, si pense, pots. mira, yo lo que pensé antes es que n'hi ha diners para que lo que se vol que se tingan diners i que n'hi ha que tindre prioritats, i que precisament les prioritats de la Generalitat no han sigut ni les que han vingut bé ni a la ciutadania, ni als municipis, ni a lo que més interessava. Nosaltres continuem sempre defensant, jo veig que sempre que vinga si ho diga, no? La política de 3 tercis. No? Nosaltres pensem que se deu de partir entre les 3 institucions, que és la municipal, l'autonòmica i la de l'estat espanyol, i que fa falta més finançació per als ajuntaments. I si damunt el que li té que vindre a la Generalitat no li ve, doncs així ofeguem a la institució que més propera és a la ciutadania, que són els ajuntaments. Joan? A mi em preguntaven esta vesprada la crisi fins quan, i jo crec que aquest és l'element que a la gent l'està agobiant per damunt de tota la resta, i crec que no eixirem d'ahir mentre no es canvi l'actual política i se faci una política d'inversió decidida per a generar ocupació. I crec que aquest és el primer i el segon, perquè automàticament això incideix en tota la fiscalitat, en tots els ingressos de totes les institucions públiques. Per tant, en aquests moments, jo crec que el gran problema de la gent és dir, escolta, hem d'eixir del pou com siga, i només hi ha una manera d'eixir del pou, com se va eixir del pou en els anys 30, en la gran crisi, amb inversió pública, i mentre no es plantegi un gir copernicà en aquest sentit, per part del govern central i per part dels governs autonòmics, no farem absolutament res, municipis, persones, famílies, etc. Concha. Jo crec que els ajuntaments tenim molt a dir, evidentment. I jo ara tinc una preocupació molt gran, i és la quantitat de desocupats que jo tinc en el meu poble. I jo, que ja estic 4 anys fent un pla d'ocupació i enguany estic dedicant 1 milió d'euros i algo a aquest pla per a ocupar a 200 persones. Necessite que la Generalitat, evidentment, pagui a l'Ajuntament de Picassent, que no li lleve més cervells, que pague per a jo poder donar una alternativa a aquest 8-7% de desocupats que jo tinc en el meu poble i que no n'hi ha possibilitat de trobar feina perquè, evidentment, no n'hi ha. Vull dir, així els polígons van arrere. Jo crec que el problema de la crisi és important eixir d'ell. Jo també crec que n'hi ha que invertir. Jo crec que el govern d'Espanya està fent els deures, però tindria que anar molt més a pressa. Jo crec, a més, que avui, perquè ho comentaves fa un momentet, avui han aprovat el pla de desocupament, en aquest cas, la Diputació, la Generalitat i l'Ajuntament. Tenim un bon pas per donar-lo, jo crec que n'hi ha que treballar, però jo crec que és l'hora de la legislatura d'una vegada siga dels alcaldes, del municipalisme. Crec que han aguantat molt bé i estic molt d'acord amb el que ha dit la meva companya d'Esquerra Unida. Ja està bé que els ajuntaments tinguin la possibilitat de tindre una legislatura on puguen brillar els alcaldes i puguen dir la realitat i que siguin, bueno, pues això quant antes. Pues hem arribat al final del programa. Moltíssimes gràcies, Joan Ribó, Compromís per València. Moltíssimes gràcies, Concha García, alcaldessa de Picassent, de PSPB. Moltes gràcies, Juanjo Medina, alcalde de Montcada, Partit Popular, i Rosa Pérez, Esquerra Unida de Catarroja. Jo crec que ha sigut un debat molt seguit i interessantíssim, almenys en la meva opinió, i m'encanten els debats de càrrecs locals perquè sempre parlem de temes molt propers, a més amb una visió molt propera. A tots vostès, el dimarts que ve tornem amb un debat monogràfic del Raonem, parlarem de la política de residus.
on va el nostre FEM, per què paguem el que paguem, per què paguem el FEM, reciclem, no reciclem, quina és la política de plantes, perquè els municipis s'oposen a les plantes de reciclatge. Per això tindrem un representant de cada partit i el director general de Qualitat Ambiental de la Conselleria de Medi Ambient per a parlar d'aquest tema en un debat monogràfic. Esperem el dimarts que ve en Raonem, en Levante Televisió. Molt bona nit i gràcies.